Diu que cosa que els volia dir i acabem. Mira, d'aquesta crisi se'n poden dir moltes coses, però el que no podem fer mai, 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 però mai, és fer-ne pagar els plats trencats als immigrants que no en tenen cap. Jo estic veritablement sorprès de la xenofòbia i del racisme que s'ha demostrat a les últimes eleccions, quan s'han escollit aquí a Badalona el cal d'un senyor impresentable que es diu García Albiol, quan un altre que es diu Plataforma per Catalunya i que es diu Josep Anglada va dir mentides per tot arreu i no aconsegueix tants vots, quan tenim una població tan mal informada sobre el tema immigració. Els asseguro que això en molta i molta. I la millor manera d'evitar aquesta por és donar informació a la gent. No es tracta d'expulsar els immigrants per culpa de la crisi, al contrari, es tracta de rebre'ls i de rebre'ls amb els braços ben oberts. Ja no és només una qüestió d'ètica. La qüestió d'ètica em penso que està claríssima. El món és sense fronteres i no tenim cap capacitat de fer. Però independentment de la qüestió d'ètica encara podem dir una altra cosa. Si ara expulsem els immigrants, d'aquí 4 dies els necessitem. Llegeixin, sisplau, un estudi recent de la Caixa, que vam fer carregar la Caixa per l'Obra Social, però fa estudis econòmics bons. Llegeixin, sisplau, l'estudi recent de la Caixa sobre la immigració. I veuran que si ara els expulsem, d'aquí 4 dies els tornarem a necessitar. Perquè la piràmide de població espanyola no és una piràmide regular. L'ONU fa temps que ho va dir. Espanya, França, Portugal i Itàlia tenen les 4 poblacions més envellides del planeta. Contràriament al que passa a Marroc o Algèria, que tenen les poblacions més juvenícules del planeta. Per què? Perquè, com vostès saben bé, cap als anys 70, el segle passat, es va acabar allò que en dèiem el punt de la natalitat, el que hi tu. I aquells que havien de néixer, no van néixer. De manera que la nostra piràmide d'edat no és com ha de ser la piràmide. Com ha de ser la piràmide? Vostès ho saben, la piràmide és així, o vaig a tot dia els que acaben de néixer, els 10 anys de qual algun, els 20 anys de qual algun més, els 30, 40, 50, gent de la piràmide que són petites, i quan arriba a 60 anys, pràcticament no que tenim, excepte un senyor de menor, que estem per viure 114, i que vivia aïllat damunt de la piràmide. Però això, la major part de les piràmides són. Que la nostra piràmide no és així. La nostra piràmide, com vostè sap, ja ho he dit una vegada, és així. Té un forat d'aquests que van néixer per 30 anys i ara s'ha reequilibrat una mica, al final. I per l'altra banda és el mateix, així, així, així. De manera que tenim forat gros a la piràmide. I on tenim aquest forat? Just en allò que tècnicament s'anomena la segona edat. La població es reparteix entre la primera edat, que és la que estudia, la segona edat, que és la que treballa, la tercera edat, i ja sabem. Llavors falta gent, a la primera no, a la tercera no, a la segona edat. Ens falta gent amb edat de treballar. Què vol dir això? Que econòmicament hem d'omplenar aquest forat. Com ho podem omplenar? Amb naixements? Difícil, perquè com vostè sap, la canalla neix amb 0 anys, però amb 30 anys. Si m'he de que per aquí això no ho arregla. Aleshores, l'única possibilitat d'arreglar això és tenir gent de nou. L'ONU ho té estudiat i ho té publicat. I amb un magnífic estudi de l'ONU sobre la població espanyola, fet a l'any 1999, consta que des del 99 fins al 2015, Espanya necessàriament haurà de rebre cada any 155.000 immigrants. I els asseguro que fins que va arribar la crisi del 2008, el 999, el 2000, el 2001, 2002, 2003, 2004, cada any havia arribat a Espanya 155, 154, 153, 158, 152. Més que un estudi, era una profecia. Ara és veritat que han deixat de venir. Fa 3 anys que no venen i durant 3 o 4 anys més han de veure que tot. La Caixa de Pensions ha fet un estudi i diu que el dia que ens fem de la crisi, fins al 2030, fins al 2030, diguem que sortim de la crisi del 2015, però no és una cosa, fins al 2030, Espanya necessitarà cada any de 250.000 immigrants nous i si no ens jubilarem els 100 anys i farà l'home. De més que veuen vostès que és el gènere poc correcte i intentar expulsar una gent que d'aquí 3 dies l'haurà d'anar. Ni que sigui des del punt de vista egoista. Ara ja no poso el punt de vista egoista. Ni des del punt de vista egoista. L'altra gran tonteria, la que diu el senyor Mulata, a les campanyes del Clos, que els immigrants els donen un xec. Escolti, llegeixi. Llegeixi un informe que ja fa molts anys, cada any, a la web Presidència del Govern a Madrid, des de la Moncloa, i publica any darrere any el balanç econòmic de les migracions. També ho reprodueix aquest bon estudi de la Caixa de Pensions. Què és això? El balanç dels saldos fiscals de les migracions. Què aporten els immigrants a casa nostra
Què aporten els immigrants a casa nostra? Què s'emporten els immigrants de casa nostra? Què aporten? Aporten per tres conceptes. Aporten, primer, cotitzacions a la Seguretat Social. En segon lloc, aporten IRPF, que se'ls descompta de la nòmina. I en tercer lloc, què aporten? Doncs aporten impostos indirectes, en la mesura que, com vostès saben, paguen l'IVA, paguen la benzina, paguen el tabac. Aporten, per tant, Seguretat Social, aporten IRPF, aporten impostos indirectes. I què s'emporten? S'emporten, per una banda, serveis educatius, serveis sanitaris, ajuts a l'habitatge, beques menjador, bosses de llibre, places de guarderia, assistència social, altres coses que vulguin. Saben quin és el saldo publicat cada any des de fa 8 o 10 anys i encara reproduït a la Caixa en aquest estudi? 6.000 milions d'euros a favor nostre. Si tenim en compte que Espanya té 55 milions d'habitants, vol dir que els immigrants cada any a nosaltres, via pressupostos de l'Estat, ens regalen 110 euros per cap. No es tracta que la immigració vingui perquè ens regalen res, que vingui perquè això, però es tracta que no enganyen la gent i amb què estem pagant els immigrants. Els asseguro, la immigració és un tresor. Però no només un tresor econòmic, és sobretot i fonamentalment un tresor cultural. Les nostres cultures no són ni més ni menys que el fruit de totes les migracions que hem rebut al llarg del segle. Jo em sento català, com suposo que vostès també. Estic content de ser català? Naturalment. Estic orgullós de ser català? Naturalment. Però els asseguro que ser català no és res de l'altre dijous. És ser una mica fenici, una mica cartaginès, una mica grec, una mica romà, una mica jueu, una mica de l'islam, una mica andalús, una mica gallec, una mica gotorià, una mica magrebí, una mica tot allò que ens ha anat visitant al llarg del temps. Si no, els hi proposo una petita prova. Segurament els vostès faran pont, perquè dimarts que veig tots anys i l'únia dilluns algú s'ho ha hagut fer pont. Vol dir que tindrem dissabte i menys i lluny dimarts. Podem aprofitar aquests 4 dies per fer una petita tourner per Catalunya. Primera etapa, vostès se'n van a Girona. Pregunten a l'oficina de turisme que cal visitar i automàticament els diuen el call jueu i els banyars. Molt bé, ja tenen Girona. Surtin de Girona, se'n van no gaire lluny de Girona, a una població que es diu la Bisbal, que com vostès saben és la capital de la Cerdana, perquè allà tenim la principal de la Bisbal, que se'n tocarà una, i quan ens preguntem què és això de la Cerdana, veurem que és una dansa d'origen bizantí, que evolucionant per la Mediterrània. Primer es va transformar en el ciutat aquell que ballava l'Anthony Quinn allà del Sol del Diego, i que finalment ha arribat a casa nostra, sent la nostra dansa que està, i és d'estar. Molt bé, ja haurem fet call jueu, banjares, dansa bizantina. Amb tot aquest enrenou, més el viatge d'anar cap allà, se'ls va fer l'hora de dinar. Què els donaran per dinar? No cal que els hi diguin, si és per tots anys, panellets i torrons. I què són panellets i torrons, sinó dos postres àrabs de tota la vida? Vagin, sisplau, al Marroc, que van impostos i era un panellet. Molt bé. Hauran menjat un postre. Però quan han menjat, és possible que n'hagin begut, perquè amb la menjada sempre hi ha una mica de begut, i si han begut una mica, la seva eufòria catalana pujarà de nivell. I si puja de nivell, es veuran obligats a calçar-se una barretina en signe de catalanitat. Es posaran una barretina i quan miren l'enciclopèdia, que és això de la barretina, veuran que és un gorro típic de Anatòlia, que si jo no estic equivocat, és la part asiàtica de Turquia. I contents vostès amb la seva barretina catalana, que en realitat és turca, seguiran donant voltes per Catalunya, i apareixerà en un lloc de remembrances catalanes inoblidables i fervents, com és el monestir de Montserrat, on hi constataran que la verge és negra. I finalment, acabaran la seva jornada d'absoluta catalanitat en el lloc més estimat pel 95% dels catalans. Òbviament, no pot ser altre que el Camp Nou. I què és el Camp Nou, si no l'estadi d'un equip que va veure un suís, que es deia Joan Gampas, i en el qual, ara l'entrenador, últimament jo, abans també l'entrenador, però últimament els jugadors són argentins, brasilers, holandesos, camaronesos, i ara s'ha dit noms. Això és exactament Catalunya, i la veritat és que és això que us volia dir aquesta tarda. I moltes gràcies. Sisplau,
no marxeu també perquè us volem donar alguna informació de l'Assemblea Social, o sigui, els indignats i indignades del Poble Nou.